Marc Molina, jugador McDonald's Girona, I'm loving it del partit. Llàstima, no ha pogut ser, us heu encallat, no? Igual que l'any passat aquí contra el Serra Llarga. Bueno, sí, ha estat un partit difícil. Aquest any, però, hem estat més a prop durant més quarts, però al final ells tenen més quantitat de jugadors i això a llarg termini s'acaba notant. Us coneixeu bastant, no? Perquè, clar, al final sou dos instituts de Blanes. Bueno, vosaltres la majoria jugueu al club, tu jugues a Bàsquet Girona, crec. Jo a Blanes. Tu jugues al Blanes, eh? Bueno, sou bastants dels dos equips de Blanes. Com és la sensació de jugar amb amics, no? Suposo. Està molt bé, a més... Amics en l'equip teu i amics en l'equip contrari. Sí. Està molt bé, al final fa que hi hagi més show, no? El trash talking i tot això amb els altres fa que sigui més entretingut i hi hagi més pique, per tant competim més, és més divertit, és una experiència diferent i espectacular. Fantàstic. Doncs sort a la repesca, l'any passat ja heu estat els repescats, pot ser que ho torneu a ser, i els millors dels desitjos, com es diu. Moltes gràcies.